A poc, Xinutxano! Va, Joan, agafa la bici que arribaràs tard. Mira, que encara no han pas passat tots. A poc, Xinutxano! S'apaga això! Hòstia, avui! Trob fresquet! Joan, com riu! Hòstia, avui! Què t'has tirat? Va, amunt! 5 periconets, Ja veia alguna cosa estranya aquí. Heu trencat el ritme. No vulguis passar per aquí. Jo que em va parir! T'ha trencat el túnel, tio! Com el túnel se m'han entelat les ulleres. Hòstia, què us ha passat? No ho sé, pare. Roberto, espera, Robert! Jo sembla igual que la guerra, eh? Sí? Espera, fiqueu-vos aquí. No, tira enrere! No és el que podia quedar el nostre. Tu, però en falten, no? No. Anava allà, ho veia tot negre i m'he tret les ulleres i dic, se m'han entelat les ulleres a l'entalp. No, sé, però m'he fotut una cara al seu fill que... Déu-n'hi-do. Sort que té el teu ràpid, si no... Tu t'entenies prou, ja ho volies tirar més. Oh, som molt petites. Ai, el costat que fer. Ara què? No hi ha cap més avituallament? Quedarà més tranquil, eh? Estem en forma, tio. Heu adelantat sobre l'horari. L'any que ve anem a Sant Quirze. Hòstia. Heu parell tant. Bueno, va, fem... Que bons són? Sort, eh? Feu-li fotos. La medalla. Va, David, aixeca la medalla aquí, ara. L'assega fort. El llaneres al costat teu reu. Molt bé. Espera't. La llogoniceta. I el quilo de pa? Un quilo de llogoniceta. Ah, de pa. Ara, per la dieta. Això va bé. Pany. Com te dius? Andreu? El que passa que us heu d'abraçar perquè a la banda només en tenim una. Ah, sí. No, però anireu cap allà. Sí. Tu no tens el casco. Hòstia, el casco l'he tornat allà. Oi, abracito. Ah, sí. La medalla només per un, eh? Va, t'haureu de fer el casco. Bueno, ara feu la foto amb ell i que la canviem. Igual. Ja va bé així. La podeu mossegar per cada banda, si voleu, eh? Una aquí i l'altra allà. Fem una foto aquí per allà. Va. Farra. Molt bé. Vinga. Gràcies. Gràcies.
Sí. Anem a buscar un... Última set en Manel. No. Manel era el curandero. El Lluís et fa el Mira, va. A veure... Espera't. El més pesat no, espera. L'altre número 1? Collons. I que no els hem donat el ram de flors amb aquest prei. És que heu anat molt de pressa. Anem molt de Té pressa. aquí. Espera't, que et falta la botifarra. Collons, hòstia, les botifarres. Hauré de fer com en guàrdia, que ardava aquí. Cadascú la seva, Si vols, te deixaré una d'aquestes arrugades.